tarda. No, això no s'ho creu ningú. Hola, gent! Som la Marta, l'Iris i la Maria. The number you have dialed has been changed. Avui us explicaré... Marta, això no funciona. No, no funciona. Ho podem tornar a repetir? Què tal si abans de fer un vídeo d'ASMR primer ensenyem A parlar en públic! Acció! Has hagut de fer una exposició davant de tota la classe i no et sortien les paraules? O has hagut de dir el poema de Nadal davant la teva família i tens vergonya o por a caure la cadira? Crec que a tothom li ha passat això. Bé, doncs si vols superar-ho, Segueix connectant! Una sola palabra. coneix i domina el tema sobre el que parles. Òbviament, si has de fer una presentació sobre la Guerra Civil, no parlaràs de les vegades que t'ha ignorat el teu crush. Toxicidad fuera. Organitza la presentació. Oi que quan et vesteixes no et fiques primer les sabates i després els pantalons? Doncs aquí és el mateix. I feel good. Quan tinguis l'exposició preparada, pots assajar davant d'un familiar o d'alguna joguina. Has de relaxar el cos. Normalment, quan parlem davant d'un públic, solem sentir coses com temblors a les mans o vòmits. Doncs pots meditar per a centrar la teva ment i relaxar-te. O si no, inspira i expira un parell de vegades i deixem-nos de rotllos. Bad, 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 bad boy. Troba punts focals. Durant la presentació t'ajudarà a mirar una persona a la que li tinguis confiança. Tu! Te tinc confiança! Confiar en tu mateix i deixar-te portar. No hi ha explicació per això. És algo que heu de fer vosaltres mateixos. Aquests són els principals passos per lluitar contra aquesta por a parlar en públic. Doncs ja sabeu, per la pròxima presentació no seguir aquestes tècniques i tindreu el veu del professor. Ara sí, ja m'ha acabat. Doneu-li like i subscriviu-vos al nostre canal. Prou, que això és per a jo tinc la paraula. Ellos